El primer premi de la Loteria de Nadal també ha volgut fer acte de presència a la capital del Tarragonès. L'administració de loteries número 10 ha venut un dècim amb el número 72.897. De moment se'n desconeix el propietari o la propietària. Ara bé, el que sí que se sap és que aquesta administració no tenia físicament la butlleta guanyadora. Es va vendre a través del terminal. Això vol dir que o bé l'afortunat va demandar concretament la xifra o que la màquina per atzar va donar-li aquest número. Fa 4 anys que la titular d'aquesta administració està al capdavant del negoci. Fins aleshores era propietat de la seva mare. Al llarg de la seva història, el premi més alt que havien repartit era de 200.000 euros. El d'avui s'enfila fins als 400.000. Molt, molt contenta, molt emocionada, sí, sí. És la primera vegada que s'ha donat el Premi de Nadal i estic molt contenta, sí. El premi arriba en un any especialment difícil per al barri de Bonavista, on es troba l'administració. El passat mes de gener era víctima de les conseqüències de l'explosió d'Iquoxe. És per això que la notícia ha causat especial emoció entre el veïnat. Sí, es muy especial para este barrio, ya que, como sabéis, el 14 de enero sufrimos la explosión y Bonavista fue la más afectada. Estamos encantados de que haya sido un número, de que haya sido un afortunado y contenta. Estoy muy contenta del que se lo haya llevado, porque es un barrio que es humilde y es trabajador. Tan aviat s'ha conegut la notícia, cap als vols del migdia, veïns i curiosos han volgut apropar-se a la plaça de la Constitució de Bonavista per mirar de descobrir qui ha estat l'afortunat o afortunada.